Un a un, els alumnes del curs d'auxiliar d'hostaleria han anat rebent els diplomes que acrediten que han superat el curs. Ells són només un dels grups participants als programes dels cursos de formació i inserció laboral que es desenvolupen a Granollers i que amb especialitats com la restauració, la mecànica o les vendes, entre d'altres, agrupen a més d'un centenar d'alumnes. L'objectiu bàsicament de tota aquesta formació que fem és reduir l'abandonament escolar a la nostra ciutat. Ja fa uns anys que hem anat reduint el fracàs escolar, és a dir, joves que no acrediten l'ESO, i per tant ara el nostre objectiu és que els joves facin una formació postobligatòria, ja sigui cicles formatius o que aprenguin un ofici i per tant tinguin una titulació. Bàsicament són per alumnes que no s'adapten al sistema escolar perquè no se n'han sortit. En molts casos són nanos que venen del fracàs escolar i el que pretenen aquests projectes és justament és això, no? Allà on s'ha tancat una porta, obrir finestres. Aquest és en Raül, un dels estudiants del programa de qualificació professional inicial que ha guanyat un dels premis del Consell de Formació Professional de Terrassa a la nit dels nous professionals. Ho va fer amb el projecte esportiu Oci Esport. Fer servir la natura més per fer esport i no tant instal·lacions. I bueno, també hi ha una part d'obra social, no? Que un tant per cent de l'empresa va destinat a joves i nens amb risc d'exclusió social. Com molts dels seus companys, gràcies a haver superat aquest curs, en Raül ha trobat l'oportunitat de seguir estudiant. L'any que ve, assegura, farà un grau mitjà de comerç i màrqueting.